demana que vos diga unes paraules d'agraïment a tots els que esteu així presents i els que estan, per supost, escoltant per la ràdio. Jo crec que l'única paraula que puc dir és gràcies. Gràcies a tots, perquè gràcies a l'economia que aporteu, que hem aportat, que estem aportant, que tenim que aportar, han fet este milagre i han fet possible que en el poble de Beniarrés, en el llibre de la història, apuntem una cosa més, com és aquest aconteciment. Això és un aconteciment molt important per diverses raons. Una de tantes que jo voldria ressaltar és que no s'heu parat a pensar els nostres antepassats que van ser els que van fer això. En aquest moment estan així, presentment per cada un estan així, però si no es creu que estaran contents i de venir de veure que nosaltres estem cuidant i estem mantenint el que ells ens han deixat, el seu patrimoni, com és este, tan important i tan necessari al poble de Beniarrés, com són les campanes, que anuncien moltes coses, bones i ruïns, però són molt necessàries. Jo voldria animar a aquestes persones que estan tan gelades, tan tímides de cor, que no ho veuen important.
ja s'ha fet present el que tots esperàvem. Estàvem un poc nerviosos perquè no sabríem què ens passaria en aquestes no festes. Però quan este matí ha entrat el camió a la plaça i ha descarregat les campanes, jo dic, ja estan, ara sí que són festes de veritat. Voldria agrair també a la representació que tenim dels campaners, estos senyors que han tingut moltíssima paciència amb nosaltres, perquè tot ha sigut tot molt ràpid i molt apressat i han perdut a voltes els nervis, però s'han enfadat, però s'han perdonat, que és el més important. I també donar-li les gràcies en nom de tot el poble per aquesta facilitat que ens dona per pagar el que queda, que és molt, però jo crec que poquet a poquet ho pagarem. Com no, voldria agrair també a la colla de campaners que tenim així, que gràcies a l'excel·lentíssim Ajuntament ens ajudaran, ens acompanyaran, millor dit, totes les festes. És a dir, que totes les festes es revoltejarà a mà. Totes les festes, perquè estos xics vindran des d'avui a totes les festes. I res més, només dir-vos que ja sabeu que en festes les col·lectes són extraordinàries, a les campanes, i que animeu i convideu a tots a que ens donen més que siga €1 per les campanes. És molt poquet, però no, és molt, perquè tota pedra, conforme diu el refrany, fa paret. Simplement, gràcies, enhorabona, i ens tenim que felicitar tots. Bueno, vull dir que hi ha unes persones que en l'any d'enguany ens han deixat, no estan així, però antes d'anar-se'n ens han deixat el seu donatiu. I és molt important tindre-les present, perquè des de veres és molt important que han dit no, això no volem anar molt sencer, però nosaltres avui se'n recordem d'ells. I ara convide al senyor Retorn, en aquest cas al padre Juan, que inicie el toc de les 3 campanes i després els campaners, la colla que tenim així, ja faran el que ells creuen que deuen de fer. Molt bé. Quines notes són? La tindria que sentir. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y os acompañe para siempre. Bendigamos al Señor. Demos gracias a Dios. En el nombre del Señor podéis celebrar. Demos gracias a Dios. Donen la gloria a les campanes que ja és hora.
Us heu donat compte que valia la pena arreglar les tres? No és el mateix sonido, no diners, però valia la pena. Bueno, les campanes es quedaran así hasta demà de matí que les pujarà, vindrà la grua y les pujará. Entonces, si alguna persona te gusta acompañarme, yo voy a verlar a las campanas para que no pase nada. Si alguno quiere acompañarme, yo Bueno, bon inici de festes a tots. Ja mos veurem i ànimo i poquet a poquet anirem pagant. El senyor Campaner que tinga paciència en venir a res.